El primer concurs de robòtica de Sarrià-Sant Gervasi ha tingut lloc als Salesians de Sarrià. Els alumnes de 4 escoles del districte han competit amb els robots que han muntat i programat perquè fessin unes missions concretes a la pista. Els primers dies van ser molt durs i ens va costar molt. I més aquests últims dies que cada cop pensàvem que no fa res, que s'estrella, que es trenca, no tenim res, però al final no sé, és només falta confiança. Aquest projecte, però, els ha ensenyat alguna cosa més que ciència i tecnologia. Són valors transversals del treball en equip, de compartir, anar una miqueta més enllà i en comptes de competir, nosaltres el que en diem és coopertició. Cooperar i competir. El treball en equip, l'esforç, que tot i que a vegades les coses no puguin sortir com nosaltres vulguem a la primera, que si treballem tots junts, al final surt un resultat que... Yeah. Fins i tot nosaltres no ens esperàvem. No, no ens esperàvem, de veritat. Estàvem superestressats, però vam estar amb equip i tot, i al final ha sortit. L'Ajuntament ha cedit els 4 equips de robòtica que han utilitzat les escoles per practicar. De cara a l'any que ve, volen comprar-ne més per poder-ho fer arribar al màxim nombre de centres. El món de la tecnologia, el món de la robòtica, com és en aquest cas concret, és un món de futur i, per tant, que les escoles del districte de Sarrià-Sant Gervasi, de molt joves, ja es comenci doncs, a fer això, doncs em sembla que és un tema molt important i vaja, que destaquem. Els guanyadors han estat l'equip del Roboticors i l'equip dels Serratins, que ara podran participar a la competició First Lego League a nivell de tot Barcelona el pròxim 15 i 16 de febrer als Salesians d'Horta.